Doncs aquí consisteix en vindre els nens fins als 14 anys aproximadament i en activitats de tot tipus. Totes les activitats, el seu objectiu és completament educacional. Sí, el que fem aquí amb els nens és fer-los identificar animals, fauna autòctona d'aquí de la comarca, i mitjançant els binocles tenim unes fotos a la paret d'aquí davant amb l'objectiu que els identifiquin i ens diguin el nom. Tenen una fitxa on ells poden comprovar realment quin és l'animal que han vist. Primer he anat a jugar a bàsquet amb cadira de rodes, després he anat a tirar a l'arc, a la tirolina, i llavors m'he fet una galeta molt bona. Què és el que més t'ha agradat? La tirolina i les galetes. A mi m'ha agradat la tirolina. A mi també. A mi m'ha agradat lo de la cadira de rodes de bàsquet. I ara me'n vaig a fer l'experiment d'aigua. Que és important que els pares també juguin amb els seus fills. És una cosa que crec que s'està perdent, no? I és important que ells disfrutin al mateix moment que els seus fills i que ho comparteixin. Per això aquest part de Nadal els nens han de vindre acompanyats, que veguin els seus pares el que aprenen els seus fills mitjançant aquestes activitats. No tenim uns inflables perquè votin ni res més, sinó que cada activitat que s'ha muntat té la seva part educativa, no? I això és molt important avui en dia, que els nens aprenguin a ser persona i a col·laborar també molt amb els altres. A veure, hem fet aquesta activitat, que hem decorat aquestes galetes i les hem fet amb sucre, amb ou i amb colorant. I hem posat una mica de xocolata i peladilles i ara ens les anem a menjar. Molt bé, fent activitats, disfrutant de la coca, que avui ens estalviarem el sopar i res, molt bé, bon dia, hola. Principalment aquest any una de les activitats estrella són les de cuina. Als nens cada vegada els agrada més cuinar amb els seus pares a casa i ens va semblar una idea genial i l'estem explotant. Llavors hem fet una cuina de veritat i poden cuinar i poden degustar amb tots els productes dels patrocinadors. Tots tenim la responsabilitat també tant d'educar com de mentalitzar els nostres nens que estan pujant i una manera era també de col·laborar amb Play and Train i que els nens també tinguessin consciència del que és un nen discapacitat i que sàpiguin el que és la vida quotidiana d'una persona discapacitada i que també es conscienciïn i ho respectin. Mira, estem reconstruint un arbre solidari, no necessàriament s'ha d'acabar en aquest parc de Nadal d'Alps, sinó també l'acabarem a Puigcerdà. Els nens pinten totes aquestes oueres, i es fa una reconstrucció i després en aquest arbre hi pengem unes gotes on els nens escriuen un desig. També els nens quan arriben se'ls explica una mica què és UNICEF, què és una ONG i llavors intenten aprofundir una mica el desig cap allà, encarar-lo una mica cap a Àfrica. Estem molt contents també de la col·laboració que tenim aquest any nova, que és UNICEF, que per nosaltres era un objectiu i l'hem aconseguit. Estem molt contents que estiguin aquí amb nosaltres i hem fet un arbre solidari amb mandales i postals, amb missatges, perquè siguin missatges positius per l'any 2013 i que la cosa canviï i que tots ens vagi tots molt bé. I la veritat és que estem molt contents els dos ajuntaments pel suport de totes les empreses. Així que moltes gràcies a tots.